Hola, bona tarda. Soc Antoni Izquierdo del restaurant Mas dels Arts de Palamós i el plat que us presento ara en aquests moments és un postre. Concretament doncs, és un plat doncs, que a mi m'agrada molt treballar perquè és molt agraït. És un recuit de fonteta servit amb una sopeta amb uns fruits vermells. Val? Els ingredients que necessitem, fruits vermells a gust, vull dir més o menys, ja veieu aquí doncs, un sortit el que hi ha. Es pot fer també amb fresosol, es pot fer també amb cirera, vull dir quan és època de cirera, que ara ho és en aquests moments, que també queda molt bé. L'únic que hem de tenir la cura és treure-li doncs, l'os a la cirera i llavors queda molt bé, però el procés és el mateix. O sigui, hem dit el recull per un costat, els fruits vermells, una mica de llet i una mica de sucre. Val? És una recepta molt fàcil, ja ho veureu. En primer lloc, anem a fer doncs, un almívar, posarem al foc una paella amb una mica d'aigua, val? Una mica tona d'aigua. I ara aquí el que estem fent, senzillament, doncs és un saltejat de fruits vermells. Hi posem, com veieu, una cullerada aproximadament de sucre. I ara doncs anem a... Mentre això ens està bullint, anem a arreglar doncs, aquests fruits vermells. Més, molt bé. Bueno, ja tenim aquesta almívar doncs, bullint i ara senzillament el que hem de fer doncs, és afegir-hi doncs, aquests fruits vermells. Val? Deixem, doncs, veieu, quan està és quan ens està marcant. Estem veient en aquest moment que l'aigua pràcticament que hi ha posat s'ha evaporat i aquí el que hi queda doncs, és el sucre amb molta poca aigua i això és el que en diem en cuina un almívar. Comptem que tota la fruita porta molta quantitat d'aigua. Llavors, què ens passa? Quan nosaltres posem aquesta fruita vermella, val? Amb el foc, amb el contacte amb el foc, el que fa doncs, és anar deixant els seus sucs i veurem que ens quedarà doncs, un almívar doncs, vermell, que és el que ens interessa. Bueno, mentre això s'acaba de coure, anem a agafar doncs, recull de fonteta. Nosaltres el comprem amb un format, com veieu, de quilo. És un recuit fet de llet de cabra i el que fem ens va molt bé així. Si no el trobeu així al mercat, que possiblement no el trobeu, compreu doncs, el tradicional embolicat amb un drap, que llavors l'únic que hem de fer doncs, és desembolicar-lo del drap i doncs, el mateix que jo faré ara aquí, rebaixar-lo doncs, amb la llet amb un pèl de sucre. No gaire quantitat de sucre, o quasi que us diria que si no li voleu posar, millor que millor. Bé, aquí hi ha aquestes verdures, ai, perdoneu, aquestes fruites, està passant alguna cosa molt interessant, com us deia abans, estan deixant tots els... Mireu, mireu quin almívar, amb quin color. Aquest almívar és fantàstic perquè tots els sucs de la fruita han quedat amb aquest almívar. Molt bé. L'únic que hem de fer és retirar-lo del foc. Això si ho fem mitja hora abans o una hora abans o avui per al vespre, us diria millor que millor, perquè llavors ho tindrem fred a la nevera i podrem muntar el plat. Vale? Ara doncs, deixarem que se'ns refredi una mica mentre anem acabant el plat. Bé, ja tenim les fruites doncs, saltejades, com hem fet abans, estan refredades, val? a punt de nevera, com ha de ser. I ara doncs, anem a procedir amb aquest recuit que tenim ja, el que li afegirem una mica de llet per fer-lo un pèl més cremós. Com us deia abans, doncs, si utilitzem recuit de drap, que podeu utilitzar-lo, doncs us trobareu que és molt més espès, l'únic que heu de fer és doncs, treballar-lo bé amb una varilla i posar-li doncs, un pèl més de llet. Va? És el punt que jo vull. Sucre sí, sucre no. Vull dir, com que tenim aquí doncs, unes fruites amb un almívar que ja és dolç, jo sóc partidari de no utilitzar sucre en el recull. Per què? Perquè així tenim dues combinacions. Muntarem amb una copa, ara ho veureu. Bé, anem amb el seu muntatge. Aquí doncs, hi he portat doncs, una copa de vidre, la qual doncs, podem fer-ho si volem. O bé, posar el recuit a baix, o posar les fruites a baix, vull dir, com vulgueu vosaltres. A mi personalment m'agrada més posar les fruites
Veieu quines fruites més espectaculars, com us deia. Això té tots els gustos de totes les fruites. És un postre, repeteixo, molt agraït i que a la gent de l'Empordà i de fora d'aquí, sobretot el recull, els encanta. I ara l'únic que fem és anar posant en cuidado aquest recuit per sobre. Bé, ho he trencat una mica, ara el netejarem. Aquí farem un muntatge i aquí farem un altre muntatge més petit, que seria servir-ho amb aquesta altra, o el farem al revés. Això seria una copa que teníem nosaltres de degustació. Que hem de fer 2-3 postres, doncs utilitzem aquest format tan petit. I a sobre doncs acabarem posant les fruites a sobre en un format diferent. Llavors això és recomanable a l'hora de menjar, que es pugui menjar de dalt a baix. Molt bé, aquí doncs en tenim una acabada i en posarem un brotet de menta aquí al costat, que ens quedi així, que ens surti una mica la menta, que ens sobresurti. I aquí tindríem el de presentació acabat. I ara senzillament anem a aquest altre i aquest el farem un format diferent. Farem la combinació amb fruita crua. I aquí tenim el que nosaltres en diem en cuina 2 textures. Una seria la textura de la fruita crua i l'altra la textura de la fruita cuita. I això seria un postre que realment us dic que és espectacular. I si el feu amb cirera, si el feu amb maduixa, doncs teniu un altre format. Aquest seria un format, el format de copa petita, el format de copa grossa. La diferència és que aquí hem jugat amb 2 fruites, una confitada i una crua i confitada. Aquest seria el postre que us recomanaria en el restaurant. Moltes gràcies per tot i fins una altra.